Benvingudes i benvinguts a La Maraldina, el podcast dedicat a l'obra de Mercè Rodoreda. El meu nom és Eva Comas Arnal i m'acompanya a la gravació i el muntatge sonor l'Albert Garcia. Avui volem dedicar el nostre episodi a un relat breu del recull 22 contes titulat Estiu. No és dels contes més coneguts, però la majoria dels trets d'estil que defineixen la prosa de Rodoreda i, com sempre, la seva mirada aguda, que no jutja, que presenta, hi són i de manera molt destacada. A mi és un conte que realment m'agrada. Però abans de començar, us volem recordar que ens podeu trobar a les plataformes de podcast, Spotify, Apple Podcast i iVoox, i també a YouTube. I ens ajuda molt si us subscriviu, comenteu i compartiu el programa. També ens podeu seguir a les nostres xarxes socials, a Blue Sky, X, Instagram, i recuperar els episodis antics a la nostra nova pàgina web, que es diu lamaraldina.cat. Estem molt contents de com està anant aquesta tercera temporada. Cada vegada sou més les persones que ens escolteu i també les interaccions que estem rebent. Ens fa molt feliços que un podcast tan específic com el nostre estigui aconseguint aquest seguiment, cosa que ens anima molt i per la qual us estem molt agraïts. I ara sí, estiu. La Maraldina és una muntanya amb un pou. De dintre seu se'n treu pols vermella i aquesta pols, barrejada amb aigua, serveix per pintar les cases del poble. Totes les cases del poble són de color rosa. Totes, menys la del senyor. A la Maraldina, el vent hi bufa amb molta força. La Maraldina és una muntanya on s'hi va a somiar. Doncs bé, ja hem entrat a la Maraldina i avui la proposta consisteix a parlar de l'estiu. Rodoreda, ja ho sabeu, no és mai tòpica, no ho és mai. O sigui que no espereu que faci precisament un elogi de l'estiu. Més aviat, tot el contrari, el conte que hem triat avui és una obra sobre la infidelitat i, per tant, la calor també està lligada a aquesta idea. Però no és un tipus d'infidelitat que es comet, sinó que és una infidelitat només de pensament. Tot i així, Rodoreda no deixa de ser aguda i dura, no? La història ens presenta un matrimoni gastat al Sant Gervasi de cert moment inconcret de mitjans del segle XX. Tenen un fill petit, però la vida en comú s'està marcint, a conseqüència en part de la malaltia que fa un temps va afectar la dona, però només en part això. Ell és un home que és a punt de fer els 40 anys i es dedica a despatxar sedes i llanes en una botiga. Viuen en un pis, ja us ho hem dit, de Sant Gervasi, no gaire lluny de la plaça Bonanova, però tot i viure a la part alta de Barcelona van molt justos de diners. Com sabem que és l'estiu? Doncs perquè és al vespre, després de sopar, i ell s'està a la galeria que dona a la banda del darrere del pis i fa moltíssima calor, 38 graus a l'ombra. Es va fent fosc. Un mosquit va voltant constantment el personatge, aquest home de 40 anys, i de cop i volta a la galeria hi entra xisclant una oreneta que fa uns anys que hi té un niu en aquesta galeria. I justament aquí, mentre la dona està fent les feines de la casa, ell està repenjat a la barana i recorda una noia molt bonica que ha vist pel carrer.
S'havia aturat davant d'un aparador ple de paraigües i la seva amiga, que ja era endavant, s'havia girat tot d'una. «Carme, a veure si et perdré!» Es deia Carme. Les havia seguides des de la travessera, on treballava feia 11 anys, fins al carrer de Pàdua. Ara, arrepenjat a la barana de la galeria, era com si encara veiés aquell vestit vaporós, gris perla, amb les flors estampades d'un color de rosa molt pàl·lid, una mica malva. Un vestit fresc i dolç. «Carme, Carme!» S'aturava a tots els aparadors on hi havia coses boniques i la seva amiga les tirava pel braç i l'arrencava a tants d'esquers. Al carrer de Pàdua, prop del carrer de Saragossa, havien entrat en una botiga de planxadora. Es planxa amb llustre. El sol queia de ple als vidres de la botiga i no el deixava veure a dins. I l'havia perduda així, perquè era tard i perquè un noiet que jugava a pilota havia deixat de jugar i se'l mirava amb una mica de curiositat i amb una mica de desconfiança. I ara no se la podia treure del pensament. No es podia treure del pensament ni el vestit, ni les cames, ni... Tenia la pell tibant, bruna, mat. A cada pas, el baix de la faldilla ondulava, a cada pas, el més lleu moviment. Dret, amb les mans a les butxaques dels pantalons, espitregat, mirava al cel, que s'anava tornant fosc i que a poc es tacava d'estrelles. «Valdria més que m'ajudessis a desparar la taula, en comptes de fer el senyor». Una oreneta va entrar xisclant. Ja feia 3 anys que tenien niu a la galeria i a cada primavera hi portaven una mica més de fang. «Jo no acabo la feina. I tu? I et recordes de la corda d'estendre roba que es va trencar i que s'ha de canviar la mosquitera del llit del nen? No, és clar. Tu no penses en res. Mirem el paisatge. El senyor mira el paisatge. No el destorbin. En comptes de badar, valdria més que et preocupessis d'anar a buscar el teu fill. Aviat semblarà un perdulari. I és prou gran. Ja sap el camí de casa. Quan te l'haurà aixafat un automòbil, ja veurem quina cara faràs. Aquest és el començament del conte Estiu, en el qual, com podeu veure, els records fantasiosos del protagonista, del qual no sabem el nom, es posen de costat amb la realitat de la vida de parella. Una dona sacrificada que fa tota sola les feines de la casa, tot i haver estat malalta i que li va retraient al marit que no vigili prou el seu fill. Una de les coses trobo més interessant és adonar-se, en aquest cas, que justament això que us deia, no sabem el nom del protagonista, també perquè el relat està focalitzat sobre ell, però sobretot, fixem-nos, que no sabem ni el nom de pila, ni del protagonista, ni de la seva esposa, ni del fill, a excepció d'un sol personatge, el de la noia desitjada, aquesta noia que passava, que es diu Carme. Jo trobo que això està molt ben trobat perquè, com heu vist, i com deia ara, la narració està absolutament focalitzada en el pensament del personatge masculí, és a dir, tot ho veiem gairebé des del seu punt de vista, que sembla que només li dona importància a aquesta noia que ha vist en un moment intranscendent passant pel carrer. D'alguna manera, per part de Rodoreda, és una manera de fer-nos veure que aquest home només en realitat li interessa la seva fantasia. Per això li dona nom. D'alguna manera, aquells que hagueu estudiat literatura, sabreu que es tracta del mateix tema que presenta, estranyament, el Quixot de Cervantes o Madame Bovary de Gustave Flaubert. La distància que hi ha entre les fantasies a dins del cap d'algú i la seva realitat. I això Rodoreda, a qui li agradava molt el Quixot i que també coneixia molt bé Madame Bovary, ho sap fer també molt bé. Algú que passa pel carrer
i a qui segurament el protagonista no veurà mai més, algú de qui només sabem el nom perquè l'amiga l'ha pronunciat en un cert moment, aquest algú centra tot el pensament del protagonista i per això es repeteix tant i tant el seu nom. De fet, ho hem contat, es repeteix exactament 7 vegades al llarg del conte. Carme, Carme, i dit sempre amb aquest to de veu de noia jove, que és la veu de la seva amiga. El tema d'aquest conte, com veurem ara mateix, és el desig. Però no un desig carnal de veritat que es pot consumar, que és possible. No. És el desig del pensament i el desig del record. El desig d'allò que difícilment es pot tenir. I és un desig, em penso, que en realitat està molt present en el nostre dia a dia. Per això aquesta escriptora és tan gran, perquè tot i que estigui presentant unes escenes que van passar fa moltes dècades en un moment inconcret de mitjans del segle XX, ara també els podem trobar. Ara també, potser no en una situació d'infidelitat com aquesta, però sí que vivim en una societat on la gent es queda penjada en el desig d'allò que mai podrà tenir. I per això Rodoreda és molt gran, perquè toca temes universals. La seva dona no havia estat mai bonica com aquella noia de la tarda. Mai no havia dut un vestit tan ensopegat. On devia haver trobat aquella roba? Feia uns anys que despatxava sedes i llanes, llanes i sedes, i mai no li havia passat pels dits un crespó gris amb aquelles flors i aquelles branques rosa tan ben trobades. Mai no havia sentit, com aquella nit, un desig tan precís, agafar-la i endur-se-la a un bosc. Un bosc que fes olor de pins i que els pins fossin plens de lluna. Potser els anys l'havien canviat, però a l'inrevés de l'altra gent. Potser la seva joventut venia ara, a les envistes de la quarantena, o potser durava més que no deien. La joventut de debò, amb aquest gust de foc i de terra que li pujava del cor. De fet, ja ho veiem, Rodoreda ens presenta un home que vol continuar vivint als núvols. Ell vol quedar-se dret, mirant els jardins, tot espitregat i fumant, mentre li ho fan tot i deixant que el seu pensament es perdi lluny, lluny. No ens ho diu directament. I encara que jo ara tingui un to certament de judici, en el conte tinc judici perquè em fa ràbia una mica aquest protagonista, no? Però en el conte no hi és aquest judici. I això és un dels trets més grans de Rodoreda, que no es mira el protagonista jutjant-lo, només explica una situació i que, com podem haver llegit, com hem llegit, és molt habitual. Ella no ens ho diu directament, però és fàcil veure que a través de la veu de la dona i després, com veurem també, a través de l'aparició del fill, que per ell aquella dona i aquell fill són interrupcions d'aquests pensaments tan falsament romàntics que té. És com si de cop i volta ell està penjat allà dalt als núvols i la interrupció de la dona i del seu fill d'alguna manera li fessin nosa, no? Es nota que el molesten. Mentre està allà penjat pensant en tot això, el fill truca a la porta i ho fa amb un cop de peu violent, i clar, amb això el treu dels pensaments, i entra a més a casa corrent i dient que ha caçat un grill, allò amb l'emoció de la infantesa, i li diu al pare que vol una capsa més grossa que no la capsa de llumins on du el grill.
El pare se'l treu de sobre i li ordena que regui les clavellines de la galeria perquè s'estan morint de set, perquè és estiu. Doncs al final resulta que ni el pare busca la capsa més gran pel grill, ni el nen acaba regant les clavellines. O sigui que, de fet, en aquesta casa el que veiem, amb aquesta mare que no té estima, diguem-ne, per part del seu marit, la capacitat de cuidar-se els uns als altres cada vegada està decandint més. Perquè ja ho veiem, no? El símbol aquí de la flor és allò que s'ha de regar en ple estiu si s'està assecant, no? Perquè no es mori. Doncs bé, tothom se'n va a dormir i finalment ningú rega les clavellines. Sentim ara el final del conte. Ell també se n'aniria al llit. I si la calor no el deixava dormir, sortiria a la galeria i s'estiraria a terra fins a la matinada. Es tragué la camisa, els pantalons, tota la roba. Es ficà al llit a poc per no despertar la seva dona. Potser demà tornaria a veure-la. La seva dona s'entregirà. Era menuda, feble. Feia 3 o 4 anys havia estat molt malalta i s'havia desmillorat molt. Es cansava de seguida i es passava els hiverns tossint. El metge deia que no tenia importància. Tot d'una, ella va sospirar. Un sospir breu, just per donar senyal de vida. Li vingué una gran pena. Sí, una gran pena, sense saber ben bé per què. Us proposem que després d'haver sentit el conte, degusteu la lectura de la narració Estiu, que s'inclou al recull 22 contes que va ser publicat el 1958 per l'editorial Selecta. És una molt bona narració plena de detalls. Podeu trobar-hi els rampells violents d'aquest home cap al seu fill, rampells que, òbviament, d'alguna manera reprimeix, però també el tema universal dels matrimonis mal avinguts, la distinció entre els desitjos que es perden en el fum i la realitat del dia a dia que no se sap cuidar i, com sempre, veurem a través d'aquesta peça que és molt breu, que Rodoreda sempre no ens l'acabem. És infinita. Fins aquí el nostre episodi d'avui. D'aquí uns quants dies més tindreu més Maraldina, però abans d'acomiadar-nos us volem recordar que ens podeu trobar a les plataformes de podcast, ja ho sabeu, a Spotify, Apple Podcast i a iVoox, també som a YouTube. Ens ajuda molt, ja us ho hem repetit moltes vegades, però no volem deixar de fer-ho, que si us subscriviu, si comenteu i compartiu el nostre programa, ens anirà molt més bé, arribarem a molta més gent. També sapigueu que ens podeu seguir a les nostres xarxes socials. Si teniu l'Sky, si teniu X, si teniu Instagram, seguiu La Maraldina. I si voleu recuperar un episodi antic, ho podeu fer també a través de les nostres xarxes socials, però també anant a la nostra nova pàgina web que es diu lamaraldina.cat. I fins aquí La Maraldina. La Maraldina és una muntanya coberta de brugueres. El vent que hi bufa porta ànimes. A la Maraldina hi ha una cova. A dins de la cova s'hi pot viure una segona vida. La Maraldina, un viatge a l'univers menys conegut de Mercè Rodoreda.